Has vist algun cop Jordi Bonet que han amat a l'ombra? Amén! Ah! Amén! Com que tot just t'han sortit quatre pels roquers i ja vas tan passarell, tu i si dous, com si haguessis d'arribar a fer-te un home, et posarem, per si de cas, no fos cosa per si de cas, una bomba de rellotgeria dins el cor. Amén! Has de mirar de créixer molt, perquè un mort alt fa més planta que un mort cul baix. Amén! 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 Mira aquesta dona, Josep, colga't amb ella abans de morir. Dóna-li el bec, besa-la, perquè s'ha de morir. Encamella-t'hi, ajunta-t'hi, clava-t'hi, dóna-n'hi, dóna-n'hi, con la verdad siempre por delante. Ajunta-t'hi, perquè vos enterraran per separat. Amén! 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 Per favor, però, per punt d'honor, per punt d'honor, per punt d'honor, diposita els nens petits dins un condó. Amén, amén, amén. Sobretot pensa que, si mors amb un fusell dins una selva del Mekong o de Son Carrió, entre les dents, a dins dels cartutxers, et sortiran unes orquídies que un hospital, ara com ara no et pot donar. Amén, amén. Com que la sang és ben teva, em vestirà amb tota llibertat la paraula i el fetge per la boca amb tota llibertat. Com els bons accionistes, suposa que just tens 16 anys, procura no pensar en res més que en els directors mascles i amollerats, perquè si no et colgues amb ells, mai no podries tenir cotxe ni viatjar a Roma. Amén. Ah, amén, amén. Com a bon soldat, com els bons soldats, però, procura no pensar en res més que les dones i la paga. Amén. No et dic feliç viatge, sinó bon retorn a casa. A casa. Bon retorn a casa. Amen. No m'ha sorprès. Pots ben creure que quan te vegi faci un sospir. Es bon presagi que sempre em passi quan te miri. Somiar
és blanca, ma roba va al rebost. Has pensat quantes estrelles dos tatuades fa el teu cos? Has pensat quantes estrelles dos tatuades fa el teu cos? Has pensat quantes estrelles dos tatuades fa el teu cos? Has pensat quantes estrelles dos tatuades? On adopta el meu cos la forma d'un llenguatge amb el qual et pot dir el va de la carícia que estic trist perquè pens que la vida encorteja i també que t'estim. T'ho diré davant gent on s'agulla a tota hora en sentir-me capaç de dir-ho nou matisos pel camí dels calfreds. T'ho diré de rampell al matí a mitjan feina traient el cap enmig de tants noms que envolten sense aconseguir més que un foc de tallicons. Escriuré que t'estim a les 5 de la tarda quan els àngels com dormen amb les ales plegades pels pollancres del parc. Pensaré que t'estim en estar-nos besant a cot sencer, certíssims i a la cambra silent, en punt, en miquelada a quina sala d'un món que ignoram si existeix. Faré senyals de fum cap allà on et trobis, t'enviaré coloms amb molt d'escampadissa travessant un espai d'impossibles distàncies. T'oiré de veïnou i l'ascensor que ens puja al pis de l'abadia, on fa fresca i fa tu. I passaré les tardes, si torna la tristesa, buidant calaixos plens de diners que t'estim. Si anessis lluny, tan lluny que no et sabés, tampoc ningú sabria el meu destí. Cap altre llavi no entendria pres, però amb el teu nom faria el meu camí. Un ram de noies no em fora conhort, ni la cançó sota el trin de la copa. Vaixells de guerra vinguessin al port, però hi aniria, mariner de popa. Si jo posava la bandera al pal i era molt alta, t'hi veuria dalt. Copsar el tronc que amaga el teu racó més fosc. Cercar els dolls de vida que et brollen per la teva. Llegir entre línies invisibles l'entusiasme escrit al vent dels teus matins. Conjurar la multitud el mal son de la memòria. Albirar en finestres solidàries la certesa de l'oblit. Desxifrar els arcans que duen gravat en clau secreta els misteris del teu nom. I tot, només per advertir que si la vida fos un mur i tu, com sempre, una ciutat, jo viuria grimpant la teva pell, solcant els teus carrers, nuat a tu en un banyat de dies verticals, de llum escavellada, tremolors d'esperma, ballant el ritme d'un silenci impúdic, bonanista i malestruc. A claus de sorra he penjat els ormejos i he desat tots els llibres a calaixos de boira. Ara, amb les mans pintades de colors, em posaré la roba de les festes i esperaré les noies quan surtin del cinema. Si plou, duré un paraigua d'un color cridaner i unes sabates grosses d'un verd agosarat. Les noies passaran i diran: bones tardes, pot ser totes, qui sap, m'estimen en silenci. I fugiran pels carrers tenebrosos a perdre's els braços d'homes d'estip incerta. Quan sigui fosc, tornaré cap a casa, repetint en veu baixa versos que encara estim. Cansat i decebut, i em pesarà la roba damunt el gest tristíssim de peresa. Hi haurà cada portada d'una parella, besant-se, o qui sap què, mentre que jo, sol i indefens,
Pensaré que la nit és una noia verge que m'espera. I, a crits, estriparé l'embruix que me'n separa. Benvolguda senyora Mercè, en primer lloc vos vull demanar que perdoneu l'atreviment d'adreçar-me a vos, però fa molt de temps, sense que ho sapigueu, que formau part de la meva vida. I ara, que el lligam que ens unia ha desaparegut, me sent orfe per partida doble. Heu estat la meva família durant més de 40 anys. Mai, mai vaig pretendre ocupar el vostre lloc. El vostre marit era ben vostre. Només vaig omplir una petita part de la seva vida i mai no vos vaig voler robar el seu amor. Ell vos estimava i vos respectava. Sempre va tenir per sagrat el compromís que damunt d'una taula un dia va firmar fa més de 40 anys. Ell patia molt per aquesta doble vida que duia. Però en la confessió aconseguia el seu consol. Cada vegada, després de les nostres trobades, corria al confessionari i sortia net com una patena. I després tornava al vostre costat, redimit pel perdó i la penitència. Ara, que ja som grans, i gaudint de la saviesa que dona l'edat, i que cap passió interpoleix el nostre enteniment, crec que em podeu entendre. Jo només vos demano poder continuar el contacte amb vos i amb la vostra família. Som una dona sola que només vos té vostès per seguir vivint. Aprofitant la vinentesa, vull felicitar-vos pel funeral del vostre marit. Sempre he mirat el vostre saber i la vostra elegància. Vaig assistir-hi. I aprofitant l'anonimat per la gran gentada que hi havia, vos vaig poder donar el condol. I per primera vegada vaig poder fregar la vostra galta amb una pesada plena de sentiment per la pèrdua que endues en sofert. No vull allargar-me més. Vos torno a demanar perdó per aquest atreviment i no voldria que aquesta carta fos cap ofensa per vos. Hem compartit un gran home i juntes poden compartir la seva memòria i els seus records, sempre que la vostra benevolència ho permeti. A l'espera de la vostra resposta, humilment vos saluda Càndida. Benvolguda Càndida. Estic contenta que t'hagi d'adreçar a mi. La meva intenció era posar-me en contacte amb tu, però tot el trull que comporta una defunció no m'ha permès fer-ho tan aviat com hauria volgut. Fa molts anys que estic assabentada de la teva presència dins la vida del meu marit. T'escric molt agraïda per haver-lo aguantat tant de temps i admir la teva paciència. Era una persona mesquina i pobra d'esperit, avorrit fins a la mort. Mai no va tenir el valor de deixar la nostra llar per tu. Tots aquests romansos de compromisos firmats i objeccions religioses eren només excuses per no abandonar la comoditat de la seva vida. A mi ja m'estava bé. Ell tenia molt de prestigi social i a mi m'agradava lluir al seu costat. La vostra relació m'alliberà moltes vegades de complir amb el deure matrimonial. Totes les estones que passava amb tu, no les passava jo. Beneïts els ossos que descansen els meus. No tinc cap interès en compartir ni memòries ni records. Ara comença per mi una nova vida. T'enviaré tots els seus llibres, papers i objectes personals, que en millor mar no podrien estar. Tampoc no tinc cap inconvenient en mantenir una correspondència amb tu i tenir-te al corrent de la novetat de la família. Demà, però, me'n vaig de viatge a mossèn Dalmau. El meu director espiritual gentilment s'ha ofert a consolar-me davant d'aquesta gran pèrdua. En tornar, ja acabarem de perfilar com enfocar aquesta situació que s'ha establert entre les dues.
Però, de part meva, el més sentit condol per la part que te toca. Afectuosament, Mercè.